La Seu de Palma acollirà avui cap vespre una missa en record dels dos guàrdies civils assassinats per ETA ara fa un any i assistiran les autoritats polítiques de les illes i també familiars i amics dels dos joves morts. Precisament la mare de Diego Salvà ha parlat amb un equip de televisió de Mallorca. Montserrat Lezaun ha recordat el dia en què va perdre el seu fill i assegura que tot i la tragèdia no demana venjança sinó justícia. El mateix dia en què el seu fill es va reincorporar a la feina després de 4 mesos de baixa i 25 dies en coma per un accident de moto, va morir el darrer atemptat mortal d'ETA. En aquell dia fatídic, Montserrat Lezaun, mare del guàrdia civil Diego Salvà, va decidir mentalment erradicar tot sentiment d'odi, de ràbia o de venjança. Esos son los sentimientos que llevaron a los asesinos a matar a Diego. Entonces yo no quiero que esos sentimientos estén en el corazón de mis hijos, de mis amigos ni de nadie, porque nos pondremos en el mismo nivel que los asesinos. Entonces quiero otros sentimientos, pues por eso estoy decidida, perdón, a sentimientos pues de eso, de construir la paz. Solamente así se puede vencer el terrorismo. Lo que he aprendido, pues a valorar lo cotidiano, lo de cada día, las cosas que antes no dábamos importancia, el mismo vivir, el mismo caminar, el mismo disfrutar del día, disfrutar de los amigos, de la compañía, de la conversación, esas cosas que a lo mejor antes no se daban valor, pues ahora sí, porque te da un punto, una pincelada que dices, esto algún día te puede faltar. Aquesta pamplonesa de naixement i mallorquina de sentiment, ja que viu aquí de fa 25 anys, ara està centrada en la seva família, els 6 germans de Diego i el seu marit, tots ells decidits a tirar endavant.